Hola, benvingut o benvinguda a una nova meditació del quadern de meditacions. La meditació d'avui està pensada perquè la puguis fer a la platja durant aquests mesos d'estiu. Espero que puguis gaudir-la moltíssim. Tens informació sobre el projecte i les classes de meditació i de respiració conscient a la meva pàgina web www.vilonmontoliu.com. I ara et deixo amb la meditació. Adeu! Aquesta meditació està pensada per fer-la a la platja. Posa't en una postura còmoda. Pots estar estirat o estirada a la sorra o a la tovallola. També assegut o tombat en una cadira. M'agradaria que poguessis tenir contacte amb la sorra, els teus peus o talons. Tanca dolçament els ulls i comença a connectar amb la teva respiració. Per tal de poder connectar amb la teva respiració, senzillament posa't una mà a la panxa i l'altra mà al pit. Podràs anar sentint com es mouen a mida que respiris. Ara voldria que procuressis inhalar l'aire pel nas i anar-lo exhalant també pel nas. Sent com l'aire salat del mar puja per les teves fosses nasals fins a arribar a la teva panxa. Retén-lo un segon. Exhala suaument també pel nas. Ves fent aquest exercici uns segons. Ara, mica en mica, anirem relaxant el teu cos. Voldria que imaginessis que vas fusionant-te suaument amb les onades del mar. Anirem entrant a l'aigua, sentint com es va relaxant el nostre cos a mida que el van tocant les onades. Primer de tot, posarem els peus suaument a l'aigua i podràs sentir com es relaxen. Seguirem entrant, posant els bessons. Avançaràs suaument, posant els genolls i les cuixes. Pots sentir les dues cames molt fresquetes i tranquil·les. Segueixes entrant dintre del mar. Ara hi banyes els glutis i la zona genital. Abandones a les onades totes les preocupacions i les penes. Mica en mica et permets deixar-te portar. Suaument hi mulles la panxa, deixant-la anar i relaxant-la per complet. A poc a poc banyes el pit a la mar i submergeixes els braços. Pots sentir com tota la musculatura dels teus braços pesa i se sent còmoda i feliç. La teva esquena agraeix l'aigua del mar. Per últim et submergeixes sencera, sentint com relaxes tot el coll, els llavis, el nas i els ulls. Alliberes qualsevol petita expressió que estigués fent el teu rostre. Mica en mica et permets surar a la mar, deixant-te portar pel suau ritme de les onades. M'agradaria que imaginessis que abandones a l'aigua totes aquelles coses que et preocupen, exàmens, feina, factures.
mica en mica ho llences tot i vas sentint-te alliberada seguint el ritme de les onades. A poc arribes nadant, poc a poc arribes surant a una petita boia i deixes una bonica intenció per la persona que arribarà meditant a la boia després de tu. Simplement has de tocar la boia amb la mà i deixar-hi mentalment unes paraules. Per exemple, tots som eterna salut. Gràcies. Ara, mica en mica, vas nedant per tornar a la platja. Quan els peus et toquen la sorra, comences a moure'ls suaument per tornar-los a sentir. Mous les mans, les cames i els braços. A poc, quan vulguis, podràs començar a obrir els ulls. Moltes gràcies per escollir la meva veu un dia més. Sempre és un honor.